Vanilli sempre parlava de l'herramienta, l'eina, allò que et proporciona autonomia i llibertat. Però si hi ha una desmesura i si hi ha un excés, se supera un límit, aleshores tu depens de l'eina. Aleshores, la nostra societat està exaltant i convertint el que són mitjans i eines en finalitats, i sobretot en l'objecte de negoci de les grans empreses que se n'aprofiten d'això. De totes maneres, té això, efectivament, que l'accés de les classes populars, de les classes obreres, als mitjans tecnològics, etc., ara estan obert, i per tant s'ha de fer un bonus. I el bonus sempre es fa amb educació i cultura. Per això volen vapulear-se l'educació i la cultura obrera. Fer-los clientes, passius consumidors, de novedades tecnològiques, però no un bon ús. Hi ha experiències interessantíssimes des de l'àmbit del cooperativisme, de l'economia solidària, etc., d'un bon ús de les xarxes al servei de les necessitats socials. I, de fet, és un tema molt important. No vull demonitzar-les, però sí vull fer la crítica de com els petits consums estan provocant els grans negocis de les grans Apple, Facebook, etcètera, etcètera. I, per tant, com que no hi ha regulació, com que els estats són aliats i còmplices de les grans multinacionals, qui defen els interessos de les classes populars, per no ser a l'intemperi, no? Una altra reflexió era el tema del poder, no? Les crisis passen, era una reflexió de Gramsci. Les crisis ocorren quan el viejo no acaba de morir i el nuevo no acaba de nacer. I en aquests claroscuros apareixen els monstres. Nosaltres vivim un període de monstruos. Monstruos de l'amenaça del terrorisme, monstruos de la inseguretat, monstruos de la violència, monstruos dels fascismes que vuelven, monstruos de que tanto tiene Santovales, monstruos de les élites i les oligarquies que dominen el món i se carguen la democràcia, i efectivament estan ahí. Un element fonamental és la pulverització de la classe obrera lligada a la desintegració del treball com a gran factor de cohesió. És un dels grans temes, no és d'ara, no és de la crisi aquesta. Fa 40 anys que sistemàticament van acabant drets, protecció social, etc. Penseu que hem tingut pràcticament 30 anys després de la Segona Guerra Mundial, Espanya era tard i mal a l'estat de benestar, no hem sabut el que és democràcia econòmica, i les engrunes de l'estat social s'ho estan pulveritzant ara amb el tema de l'ajust i de l'arte de dir-li-lo, que de convertir les deudes privades en deuda pública. És impossible sustraer-se al bochorno de ver què ha passat amb les cajas d'ahorro, què passa amb la corrupció política, etc. I malgrat tot, hem de perseverar perquè sabem que el viejo mundo no acaba de morir, però són els coletazos. Aleshores, el tema del treball és fonamental. És a dir, el que ens une a la immensa majoria de persones és la nostra relació per guanyar-nos les garrofes. Molta gent ja no sap el que són les garrofes. El bote de Mercadona, perquè tampoc saben el que són les mongetes. Penseu que etimològicament salario era el pago que se le daba en sal para conservar los alimentos. Això era el salari, no la nòmina que t'ingressa en la caixa. No, la sal necessària per conservar els aliments perquè les persones teníem sobirania alimentària un poquito. En huertas, en tierras, en ovejas, en gallines. Qui no ha cultivat corral, la proteïna animal, con les sobres de la comida? Ahora eso es hipermoderno, eso es un anacronismo, la gente protesta porque huelen las cabras y las ovejas. Pero ojo, si toda nuestra vida depende en exclusiva del mercado, no somos nada fuera del mercado. Aleshores, el tema de la destrucció i la dissolució de la classe obrera lligada a la desintegració del factor treball, hem de recuperar-lo. I ahí està la llarga tradició del moviment cooperativista. Ahí estava aquell cartell preciós de la primera campanya electoral del PSUC, del Cipriano, mis manos son mi capital. Quan les manos interactuen amb el cap, amb la intel·ligència, és imparable. Perquè les manos estan unides per trenzar-se unes con altres. Aleshores,
La tradició de solidaritat i de cooperació fraterna de la classe obrera és el primer que s'han volgut carregar. De tal manera que és una rareza encontrar un dia de festa, la gent aquí, etcètera, etcètera, reivindicar-se com a classe obrera. Aleshores, donaria per una altra sessió, etcètera. Però la dignitat i l'ètica del treball no es pot pulveritzar ni es pot... Per això s'està desprestigiant també el moviment sindical, etc. Aleshores, el simbolisme és molt important. Això es lliga a la pregunta que deia de fer algun acte, alguna campanya, un acte sinó... El poder del símbolo és molt important. Gandhi va aconseguir la independència de la Índia con la no violència activa. No quedarse a casa esperando que el emperador del reino cayera. La no violència activa i el poder del simbolisme és molt important. I ahí sí que són molt útils les xarxes de comunicació, les noves tecnologies, etc., per preparar campanyes amb impacte social, amb impacte econòmic, etc. Las transnacionales son gigantes de pies de barro. El seu fonament es basa en la reputació. Si els ciutadans consumidors deixem de consumir determinats productes, tiembla. Això s'han fet campanyes, que si la Coca-Cola, que si les Sky, les zapatilles, etc. Hi ha campanyes a nivell internacional molt poderoses gràcies a les xarxes de comunicació que alerten de que no se passen, perquè el poder del ciutadà, quan s'enjunta i té consciència, és molt poderós que els diners de les multinacionals. Fem una altra petita ronda. Si hi ha alguna cosa que ha anat així, ja, per allà veig alguna cosa. Gracias.